si no ens va enganyar amb l'edat, ara ho veurem, perquè sí, veiem que és molt jove i no quadrarà. Es diu Ignasi Pere Serra, de l'any 40. Bueno, igual no tenia que haver dit l'edat perquè ara em dirà, hosti, m'acabes de fer molt vell, però fixa't, és un exemple per tots els que anem en bicicleta. Ignasi. Hola, aplaudiment, molt bé. El trofeu podria buscar el seu nom perquè és sempre la més veterana de les fèmines cada any. Té 25 anys. Passa que la bici desgasta, Un aplaudiment. Era 3 mesos més petit que ell. Tu no, tu, amb la botifarra que has menjat me cago en dena. El segon més petit és el Jordi Albacete Coma. Jordi Albacete, espero que estigui per aquí. El Jordi té 9 anys. No, oi que sí, Jordi? Com els bons. Felicitats, Jordi. Posa aquí. El tercer any, que tens el premi. Molt bé! Jo sóc més peque, però aniré. La Mariona Ratera. Endavant, Mariona. Amb 10 anyets. Un aplaudiment. Farem una foto amb els 4, la joventut i la veterania. Tots els 4. Mira, venim cap aquí. Veteranos i veteranos. Això és un exemple d'on podem començar i on podem continuar. Està la botifarra aquí a la boca. Àngel, suposo perquè si ha posat Àngel. Pues un massatge per recuperar-te de la prova. Felicitats. Vinga. Dorsal 161. Aviam, ensenya'ns el dorsal de la bici, va, que ho veiem. Que no facis tongo, Aviam, la bici. L'has comprat a Bicisport? No val, llavors, fora. Endavant. Felicitats. A 232. Molt bé, 232, una megamo pel dorsal 232. Ja està. Ja, mira tots, no està, s'ha ido. Mira quina bici més xula li ha tocat, oi? Tu li acabes de donar a aquest senyor que ve ara una bicicleta. Felicitats. L'enhorabona li has donat, les felicitats a ell, que és el que t'ha tret el teu número. 41, des d'aquí va semblar que és ben correcte. 241, el Juan Conde. Ara fem Ara, abans que marxeu, us agraeixo a tots la vostra participació, disfrutar de que heu vingut. Gràcies per venir, gràcies a tots els que heu fet possible aquesta pedalada. Esperem, com hem dit, intentar l'any que ve fer-la i si no, tenir la vostra ajuda per aconseguir